aquest cap de setmana ha tingut lloc el 16è Festival de Música de l'agrupació Coral Cardedeuenca. Dissabte al matí, la rondalla Puiggraciós ha ofert un concert a l'Espai Esbarjo de Cardedeu. Aquest acte hauria d'haver estat a l'aire lliure, a la plaça Joan Alzina, però pel mal temps no ha estat possible. El grup musical de la Garriga va estar fundat fa més de 30 anys i ara presenta el seu nou projecte Vaixells de Paper. Compten amb instruments com ara bandúrries, mandòlies, llaúts, guitarres, percussió, mandoles, etc. La colla està formada per amics, músics, aficionats i professionals. Sí, sempre és un cap de setmana a mitjans de març de cada any i solen ser una o dues actuacions al carrer, que avui seria una de les del carrer, i tres al Centre Cultural, que hi vam fer la primera amb la Judit Nederman, i avui continuem aquest vespre amb l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. La finalitat d'aquest acte és intercanviar la música de diferents pobles i fer-la arribar a tots els cardedeuencs que tinguin ganes de gaudir-la. S'ha comptat amb l'assistència tant de persones grans com nens. He vingut a veure un espectacle de música de corda polzada. Així doncs, el matí de dissabte ha estat un moment molt enriquidor per a tots aquells que els agrada el cant i la música.